Tot i que la història oficial queda fixada a través dels grans fets històrics, els textos escrits i els documents, el pes històric es construeix mitjançant el substrat de la memòria col·lectiva, que és principalment oral, anònima i se sosté a través de les memòries i records personals. Un dels filòsofs més preocupats per defensar la importància de la memòria històrica va ser Walter Benjamin. El filòsof jueu, nascut a Berlín el 1892, va morir a la ciutat fronterera de Portbou el 1940, en l'intent fallit d'escapar dels nazis. El filòsof malalt del cor va partir de Bagnols-sur-Mer el 24 de setembre i va arribar a Portbou el 25, uns 14 quilòmetres a peu travessant els Pirineus. La hipòtesi més estesa és que en un hotel de la petita ciutat es va suïcidar amb morfina en trobar-se amb les fronteres espanyoles tancades i trobar-se així sense sortida. Va ser enterrat en una tomba anònima durant molts anys, però des del 1994 compta amb una tomba pròpia i un memorial, que és a més homenatge als centenars de milers d'exiliats que van travessar a peu els Pirineus fugint dels totalitarismes. En el període de 1936 a 1940, Benjamin va escriure algunes reflexions sobre aquesta qüestió. Són una tesi sobre el concepte d'història, de caràcter fragmentari i inacabat, i apel·len a l'empatia amb les víctimes de la història. És una tasca més àrdua honorar la memòria dels éssers anònims que la de les persones cèlebres. La construcció històrica es consagra a la memòria dels qui no tenen nom.